La família és el primer espai on l'infant ha de poder desenvolupar la seva capacitat de pensar, expressar-se i també de participar. Actualment, la família tan aviat pot facilitar com impedir les possibilitats per a la participació als infants, movent-nos entre un paradigma conservador, diria que excloent, i un paradigma progressista, amb un estil més democràtic, com ara la inclusió dels infants i adolescents. Per tant, com a pares, haurem de generar espais de participació que facin créixer els nostres fills en autoestima, seguretat i també en opinió. Després, l'escola s'encarregarà d'ajudar-nos en aquesta tasca. Comença un nou capítol del Famílies i Escola. Benvinguts. Quan parlem de participació dels nostres fills en la vida familiar, estem bàsicament parlant de no menys tenir la seva opinió, que puguin sentir-se partícips de la vida en comú. Anem a veure què ens plantegen el Jaume Funes i l'Anna Novella sobre aquest tema. Experts. Primera, els infants tenen opinió. Els infants tenen alguna cosa a dir, tenen la seva perspectiva. I els adults tenim dues obligacions. Una, posar les claus per poder escoltar-los, que no és qüestió d'interrogar-los, de preguntar-los. En 3 anys ho dirà d'una manera, en 4 d'una altra i en 14 d'una altra. Per tant, tenim l'obligació de posar les bases per mirar de saber què, i en segon lloc, hem de considerar el que diuen, no necessàriament fer cas, considerar el que diuen. És que moltes vegades el que hem de superar és evitar que la casa sigui una comissaria. Que si tu a casa només fas que preguntes, en lloc de permetre que l'adolescent t'interrogui, la millor manera de fer-lo participar és que tu li expliques el que a tu et preocupa. Els nens i les nenes són més sensats moltes vegades que els adults i són menys egoistes que els adults. Entenen perfectament que no sempre s'ha de fer el que ells volen. Si com a adults esperem que no ells sempre facin el que nosaltres volem d'ells. O sigui, d'alguna manera jo crec que hem de confiar més al nostre fill i filla, l'hem de reconèixer com un actor important dintre de la família, un protagonista important, no perquè hi penso sempre en ell, sinó que ell pensa també en nosaltres com a família. En el nou, haver d'educar-los amb una idea que tampoc podem oblidar. Participar no vol dir que tots estiguem al mateix pla. Estem al mateix pla de respecte, però no estem al mateix pla ni d'edat, ni d'experiència, ni de coneixement. Per tant, no hi ha cap nen que demani que el seu pare o mare es plegui als seus desitjos. Entre altres coses, perquè fer de pares ajuda a gestionar aquests desitjos que es desborden, perquè si sempre dic al pare o la mare que em diu és que no puc amb el meu fill, i diu, bueno, què passa, quina edat té? 4 anys, home, si en 4 anys no pots amb el teu fill, vol dir que t'estàs plegant contínuament. La família Luna Trets tenen 4 filles a les que diuen tractar com a persones i no només com a nenes. Anem a veure com s'ho fan amb aquestes edats tan diferents amb això de la participació. A mesura que les filles creixen, parlem en femení, no? Ja. A mesura que creixen, doncs clar, van guanyant poder de decisió, és lògic. I comença per parcel·les molt, molt seves, però després, bueno, es va ampliant a altres àmbits, més del grup, en conjunt, no? Sí, sí. Sí, sí que s'accepten. Hi ha moments en què acceptes. Que cedeixes. Cedeixes. Conscientment, saps que... I que tant. Cedeixes, saps que inclús... A vegades inclús cedeixes sapient que... Bueno, a vegades, que et perjudicarà, que em perjudicarà, sí. Que és, això és pan per avui i home per mañana, o sigui, és sí, un sí, això ho saps. És però, un... Sí. És un pas enrere la il·lusió d'aquell moment d'ell. Bueno, la il·lusió d'ella en aquell moment o el teu estat d'ànim en aquell moment. I el teu estat d'ànim en aquell moment. La Peque té constantment una... La Peque va... No, constantment no, no decideix. No, no decideix, però... Els espais, vol dir, de buscar-li... Buscar-li moments. Nosaltres procurem que tothom tingui el seu momentazo, no? Això perquè et dona autoestima i seguretat i, bueno, sempre va bé. Llavors, en el cas dels petits,
Doncs a vegades això es tradueix en, dintre d'un marge, quina roba et poses avui, no sé, què et vindrà de gust que fem el dissabte. És que nosaltres el que fem molt amb l'Amanda ara, perquè és la petita, però amb les grans quan han sigut petites, és que no les tractem com si fossin petits. Potser. En el mal sentit de l'afirmació, eh? I clar que són petits i els has de cuidar i els has de fer una sèrie de coses que s'han de fer quan són petits, no? Però a la vegada mirem de molt... tractar-los com, bueno, això, com persones. Quan ens diuen sempre manem nosaltres, sí, doncs diem, pues clar, què et pensaves? Sí, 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 sí. Aquí manem és així, nosaltres. És així. Esclar, és que això de l'edat deu ser una mica la pedra angular amb el tema de la participació. És a dir, que en funció de l'edat, la participació serà una o bé l'altra. Depèn de l'edat, efectivament, però no hi ha una edat establerta perquè sigui millor, perquè això, quan abans els nens hi puguin implicar-se en la presa de decisions, en l'anàlisi de les decisions, de les situacions, el problema, millor. Quan abans, millor. I sempre des de les seves possibilitats. Si el nostre fill o filla percep que l'escoltem i que el que ens està dient ens interessa i té conseqüències en la quotidianitat, ja és una manera. A veure, la participació de la canalla en tot el que és la vida familiar és importantíssima des de les primeres edats. O sigui, l'infant és un altre membre de la família, el que faci la família li afecta de manera directa i, per tant, té el dret d'expressar la seva opinió, de manifestar com es posiciona davant de coses que, bueno, que li afecten. Participar vol dir crear les condicions perquè algú m'escolti, però m'escolti... Si mirem, per exemple, una educadora d'una llar d'infant, aquesta educadora fa participar els fills. Com els fa participar? Ser seu al seu costat. I escolta què diuen, què no diuen, amb qui es relaciona, amb què juga. Són edats en què moltes vegades comprenen la realitat manipulant, mossegant, donant empentes relacionades... Clar, fer-lo participar vol dir que l'adult reaccionarà de manera diferent quan jo ploro que quan ric. No serà igual quan estic en companyia, quan estic sol. Està tenint en compte les meves vivències, el meu estat d'ànim. Diguem-ne, se li està donant un rol protagonista a casa, que el té, i que prepara aquesta criatura per a una participació que es fa al llarg de la vida. Clar, ho dic en el sentit que de vegades, fins que no arriben a l'adolescència, no s'estimula això, has de participar, has d'entrar aquí. Quan arriben a l'edat de tenir els drets polítics de les eleccions i ningú no es mou per anar a votar, bueno, tot això és una educació que no pot començar un dia abans o un any abans. Des de les primeres edats, el fet de participar, ara ho dèiem en quant a donar opinions, però també participar en la realització de tasques, si anem a comprar, si posem la roba a la rentadora, si l'estenem. Recordeu la nostra família coreana? Efectivament, els Do. Anem a veure què pensen ells de la participació. Pareu orella. Però preparar la taula no és una participació, més o menys, és una obligació seva, perquè si volen menjar, els tenen que fer. Toma de decisions i tot això, com en el cas del nen de jugar al futbol, si vol anar als partits, ho decideix ell. No, nosaltres el que fem és acompanyar-lo, sí, també, en tot cas. Ell decideix en quin color de samarreta vol, quin model, si vol comprar algun guant de porter nou, li acompanyo. Sempre que no es passi del preu o del pressupost, doncs li diem quin vols i agafa ell. I absolutament tot. Els tres són molt autònoms. Els tres són molt autònoms i participa en les conversacions, en les decisions. Quan jo faig a la feina també, escolta, que tinc que anar a viatjar, vaig o no vaig? Li deixo caure perquè que sàpiguen que també ells tenen poder sobre el pare. Després hi ha un exercici molt bo que nosaltres fem de participació,
que fem un culte a casa, entre la família. Cantem, parlem de la Bíblia i tots participen, fan oració, també parlen de la Bíblia, el que ells saben, encara que nosaltres ja ho sapiguem tot això, ells pues, li deixem que participi a explicar sobre la Bíblia, sobre el que ells... Fer preguntes, ells també. Sí, també fa preguntes també. I tot això. No som tres pares, això és el problema. Per això el que intentem fer és donar-li prioritat. Si un dia he fet més cas de coses que volia fer el Gangmin, el nen gran, pues aquell dia toca a la segona, pues prioritzo a la segona. A veure, el que és la participació, jo crec que... És que avui en dia la costum és que els joves i molta gent de la meva edat també, el que és la toma de decisió o participar per donar alguna idea bona o de lo que pensa, no ho fan perquè sempre ha estat com reprimit. Dir una cosa que sigui diferent de lo que pensa la majoria ha estat reprimit ja, psicològicament. I què és el que passa? Cada cop els nens també tenen les coses més fets a mà. És que jo veig nens que són autosuficients, però els pares no vol que faci això, que faci l'altre, que... Per això, el nen pues, per això s'acostuma a estar quiet, a no dir res, a estar quiet, que se'l doni fet, que li posin la menjar. Aquesta casa, en la casa que jo visc o el que viviré, no passarà mai això. Em saben que si ells volen fer alguna cosa ho tenen que decidir, després intentar fer i tot això. També, així jo penso que també aprendre la responsabilitat de su decisió. Porque si nos les decimos, la responsabilidad también es de mami y de él o de ellos. Pero si él solo decide o lo hace, entonces la responsabilidad es total de él. Entonces así aprende y eso es más, le da más lección de algún error de estas cosas. Que hemos arribado a una sociedad que el tenim tot fet. És que si ens quedem al paro, també ens donen el paro, per això tenim els diners. I a Corea o en la meva cultura això no passa. Si no treballes o no t'esforces, no tindràs per menjar. Ostres, però anem a la realitat. Arriba el moment de decidir quelcom i què faig. Assec a tota la família en un sofà i faig una sessió parlamentària? M'agradaria veure més clar com fer-ho. Mirta, ajuda'ns una mica. Per exemple, el fet que una família es prepari per al cap de setmana i pregunti, suposem que té canalla de 7, 9 anys o 5, és igual, què farem aquest cap de setmana? Si és el primer dia pot ser caòtic, perquè tothom voldrà fer la seva i ens barallarem. Ara, si hi ha un tractament progressiu d'aquesta presa de decisions i es va fent de manera més o menys normalitzada, doncs probablement es dirà, mira, tenim tants diners, no? Perquè clar, si fem una sortida hem de comptar que necessitem per fer la sortida i a la millor si aquell dia volen anar a un parc d'atraccions, a la millor aquell dia no es pot fer. Tenim tants diners. Han anunciat que plourà, per exemple, i alguna cosa més. Pensem què ens pot anar bé a tothom, perquè clar, a la millor el que li agrada al més gran no li agrada a la més petita o no li va bé per edat, no? El fet de plantejar una tria que no sigui excessivament ampla, que es posin poques opcions, pot afavorir que la resolució sigui ràpida. Si hi ha moltes opcions, el fet de sospesar cada opció amb totes les seves conseqüències pot ser llarg i en un determinat moment a la millor doncs, poc productiu i gens desitjable. Ah, val, ara ja ho veig. Hi ha coses en què els joves poden participar. On anirem el cap de setmana, quin sopar farem el dissabte, però hi ha els temes importants. Per exemple, poden participar de la política? Difícil, no? Però mirem l'exemple local. A vegades hi ha ajuntaments que fan consells d'infància i deixen participar. Però en què participen? En com ha de ser la cavalgada de Reis? Bueno, aquí no costa gaire fer cas. Per què no participen en la discussió dels pressupostos?
I hem de fer cas a un xaval de 10 anys sobre com hem de gastar els diners? Home, potser sí, no? No fa gaire, feia un procés de participació amb nanos molt petits en un poble de Guipúzcoa, amb una càmera, quan deia, bueno, quin és el més important de la teva, del teu barri? Bona part d'ells deien, la tienda dels xutxes. A veure, però si els estem educant perquè no em prenguin xutxes, i ara em diuen... Bueno, però és la seva visió. Si tu tens en compte la seva visió, potser dedicaràs diners a que en lloc d'anar a la tenda de xutxes puguin tenir una ludoteca en la qual s'ho passaran bé. L'adult en general, no només els pares i les mares, els polítics, els jefes o les autoritats tenen por a perdre aquest poder a través de la participació. Però la participació no està regulada per temes de poder. La participació el que vol és una construcció i una transformació de lo més horitzontal amb la suma de tot allò que cadascú de nosaltres podem fer. Per tant, és veritat que en l'àmbit de família hi ha una simetria en la relació entre infant i adult, hi ha una simetria d'experiència, una simetria no tant de saber, perquè està demostrat que els nens i les nenes tenen molt més coneixements, disposicions i competències envers algunes temàtiques que nosaltres ens hem quedat enrere. Per tant, aquesta por és infundada. Així doncs, la família ha de potenciar aquest caràcter participatiu de tots els membres, especialment dels nens de la família. Però algú altre haurà de pregonar amb l'exemple. No sé, l'escola, la societat, en general, parla la família Luna Treig. Home, fomentar l'esperit participatiu és un molt bon tema. No? El problema és que després moltes vegades aquesta participació no sempre té retorn. Ni té retorn, ni està, clar, no està ben conduïda, no, tampoc perseveren en... És que no, bueno, jo és parlava que... ara més a nivell en conjunt de la ciutadania, la societat, no? En aquest sentit, l'escola, el model d'escola que tries és fonamental, a veure, a sumar, a restar, a llegir, com funciona l'aparell digestiu i l'anglès, això a totes les escoles ho ensenyen bé, només faltaria. Però el que diferencia un projecte educatiu d'un altre, justament ens sembla que és un que va per aquí, no? També. Val. Participar ja tenim clar que és molt positiu per l'educació de la nostra canalla, però participar no vol dir necessàriament accedir sempre a les seves peticions. Hem de saber dir que no, no? Saber acceptar que no tot allò que imaginem i desitgem no és possible, que la participació que la portem des de la creativitat, des del desig d'arribar-hi més lluny, no és possible i tot allò que desitjaríem no es podrà fer, hi ha una part que s'ha de poder assimilar, que s'ha de poder reconèixer. I sempre que és argumentada, és veritat, els nostres fills poden no acollir-la amb tota la satisfacció que desitjaríem, però també hem de buscar que no tot sigui fonamentat en el no, no pot ser, perquè llavors el nen també descobreix que la participació és una... no és de veritat, no és autèntica. Entendre que de vegades això que es desitja té per resposta un no, forma part de l'aprenentatge vital de totes les persones. O sigui, cap persona no se'n surt en tot el que es proposa. El que és interessant és argumentar el per què no. Si darrere d'això hi ha una rebequeria, doncs que es desfogui, perquè a la millor li feia molta il·lusió i s'ha de quedar a casa i no pot fer això que volia. No, vaja, no se li ha de censurar la reacció. Però, en tot cas, pensar que això, aquestes frustracions formen part, diguem-ne, de la seva educació i sobretot si no són arbitràries. Si és un no arbitrari, realment això despista molt. Ara, si és un no raonat i argumentat de per què es fa d'aquesta manera, jo penso que és educatiu. Vull que ara escolteu aquest testimoni. La mare de l'Alexandra ja té en compte ja les seves opinions, però de vegades li ha de dir que no. Què fa l'Alexandra quan la seva mare li diu que no? Compta l'Alexandra absolutament amb tot, però amb tot. A més, és que no es fa res sense saber abans una miqueta la seva agenda, perquè, a veure, amb el tema de la dislèxia, vull dir que
si volem sortir de cap de setmana i ella té algun examen, algun treball o algú que necessiti quedar-se a casa, evidentment ens quedem a casa. Vull dir, compta, o sigui, compta amb tot, o sigui, les vacances d'estiu, on anirem a passar els Nadals o el que sigui, sí, amb tot. No és una relació d'igual a igual la de pares i fills, però tots formem part de la mateixa unitat familiar. Llavors, tots hem de fer el que ens ve de gust. Vull dir, llavors, avui fem potser el que t'agrada més a tu, demà farem el que m'agrada més a mi i ja està. Per exemple, el Xavi, el meu marit, li fa excursions amb quad, li agrada molt. Llavors, quan ell queda, doncs nosaltres ens ho muntem de manera que puguem marxar els tres. O sigui, ell marxa amb el quad i nosaltres, jo i la nena, marxem amb el cotxe, el anem a recollir, acabem de passar el que queda de dia o de cap de setmana junts. És una manera d'estar junts i de passar-nos-ho bé junts. I cadascú fa el que li agrada. Independentment de l'edat, penso que és molt bo que participin en el dia a dia de la casa, en els plans, en... No, clar, evidentment no els hi farem parlar d'economia, no? però el que és el dia a dia que els afecta amb ells, sí. Per exemple, fa una setmana va ser la Festa de la Cirera i aquí a Torrelles, Festa de la Cirera és festa grossa i ella pues, va estar tot el cap de setmana al carrer. Quan no pot ser li dius que no, doncs clar, d'entrada té l'enfado de dir no hi puc anar, no hi pots anar perquè hem d'anar a un altre lloc o hem de fer una altra cosa. Evidentment, té el moment d'enfado, però després, igual que s'enfada, es desenfada perquè se'n dona compte de que bueno, hi ha altres coses a fer. O sigui, parlant amb ells s'entenen les coses, vull dir, clar, la vida no és pàtria, vull dir, hi ha limitacions. Llavors, si participen, saben quines són les seves limitacions. O tinc molta sort amb la filla que tinc. Tot i que m'ha quedat clar que això de la participació és bo pel clima familiar i el créixer del nostre fill, voldria una major concreció en la veritable raó per apostar per aquest tipus d'educació més democràtica. Necessito algun argument més. Un altre cop als experts. El fet que hi hagi aquest nivell de participació a casa, siguin accions concretes, assumint de manera corresponsable les activitats que es fan a casa, en la presa de decisions, etc., això prepara per a la vida. Això vol dir que quan aquesta canalla arriba a escola, fàcilment participarà en les decisions de la seva classe, expressarà la seva opinió. Quan arriben a l'adolescència, haurem de tenir tres preocupacions o ens preocuparà, ens angoixarà tres coses. Una, ai, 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 que es farà delinqüent, que deien abans, ai, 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 que se'n farà drogadit, ai, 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 que se'n farà indignat, ai, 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 que participarà en la contestació d'aquesta societat, perquè l'ho he creat, l'ho he educat, l'ho he estimulat, que veritablement tot no li sigui igual, que l'entusiasme, la participació, li digui, no, jo puc, també tinc projectes per fer una societat diferent, un barri diferent, una escola diferent. Adonar-nos que la participació ajuda a canviar les coses és molt important, però no només perquè canvia, sinó perquè també ens canvia a nosaltres, sinó perquè aquesta participació també ens fa a nosaltres ser millors, sentir-nos més feliços, adonar-nos de que aquell espai, aquell escenari, aquella realitat, aquell projecte també m'ajuda a construir-me a mi mateixa i a confiar en que les possibilitats de canvi són reals, no? Val, ara sí que ho tinc tot ben clar. Que vosaltres encara no? No patiu. Conclusions. Els nens i les nenes tenen opinions i nosaltres hem d'escoltar-les i tenir-les en compte. Fer participar no vol dir fer-li cas sempre. Vol dir respectar-lo, escoltar-lo i dir no de manera raonada. És bo deixar participar els fills des de ben petits, perquè ja són part de la família i els afecten les decisions. Els podem fer participar a l'hora de decidir els plans per un cap de setmana o incloent-los en les tasques quotidianes. Deixar participar no ens fa perdre cap poder envers els nostres fills. Fent-los participar, a més, els ajudem a entendre que hi ha límits a respectar i coses que no poden ser. Encara us donaré, com sempre, una pel·lícula per acabar d'ancorar el tema. Avui el film Ser i Tener, un exemple d'escola participativa. Una pel·lícula francesa de l'any 2002.
Estábamos en Cierra los ojos. Cierra los ojos. Cierra los ojos. Cuenta. Cuenta. Ove. Bueno, bueno. ¿Dónde estás? Bien. En tu cabeza. Con tal. Con tal que no. Tengo. Tengas. No. Tengas pesadillas. ¿Sabes qué es una pesadilla? ¿Es un mal, una pesadilla? ¿Un mal? Doncs, vista la pel·lícula. Amics i amigues, 13 han estat els programes que us han acompanyat en aquesta 6a temporada. 13 temes que esperem us hagin servit de molt. Nosaltres, com sempre, hem estat contents d'acompanyar-vos i tot l'equip del Famílies i Escola s'acomiada, esperem, fins a una propera temporada. Sigueu molt feliços, una forta abraçada. Que vagi bé.